Parlem del mes de juny i del mes de l'orgull LGTBI. Parlarem de l'orgull crític, una celebració que es vol fer aquí a Badalona per sobretot distanciar aquesta festivitat, posar-li també aquest punt crític, aquest punt de lluita, no només de festa. En realitat, el Dia de l'Orgull és el dia 28 de juny. Aquí, però durant tot el mes, tant aquí com a Santa Coloma, es comença a parlar, es comencen a moure coses ja per començar a aflorar debat. I avui en volem parlar. Volem parlar amb el Xavier Villena, que és president d'Entenem Santa Coloma. Bona tarda. Xavier, molt bona tarda, benvingut. Gràcies. I amb la Vanessa Blanco, presidenta del Tornem-hi, d'aquí de Badalona. Hola, Vanessa, molt bona tarda, benvinguda aquí al 360. Clar, ahir parlàvem amb l'alcalde, ha sortit aquesta polèmica de la festivitat que volia fer, del vermut que volia fer al carrer, que hi havia problemes per fer-ho al carrer, aquest orgull crític, que els actes semblava que potser no podria anar al carrer. Com està això? Vanessa, es podran fer els actes al carrer, no es podran fer? Es podran fer, sí. Es podran fer si la pluja no ens ho aixafa. Que això ja no depèn de ningú, no? Es podran fer, sí. Tenim plena confiança que es podran fer, sí. Llavors, la polèmica, aquesta polèmica que ha sorgit, què va ser? Bé, la polèmica és burocràcia, ben entesa, en el sentit que sí que s'havia demanat una data, es va demanar un canvi, que a més aquest canvi venia... Nosaltres no sabíem que s'havia demanat la data, és cert, des de Tornem-hi, però sí que vam ser nosaltres qui vam demanar que fos el 19, i la instància, la petició, la feia el casal. Aleshores, clar, nosaltres no tenim lloc on caure, nosaltres no tenim pressupostos, ni ajudes, ni tenim res. I quan una entitat sigui, quina sigui, i ens proposa fer coses juntis, doncs ho fem. I si és cert que hem signat aquesta nota, però és cert que la nota l'han redactat ells i nosaltres, com a entitat que fem coses amb ells, donem suport a la seva nota de premsa. Després, la polèmica estava servida perquè hi havia més informació per darrere, ¿vale? I és cert que l'Ajuntament s'ha posat en contacte amb Tornem-hi i ens han explicat la situació quina és. Nosaltres ara ja tenim una foto més gran del que ha passat i sabem que hi ha voluntat per totes les parts perquè es faci, o sigui que concòrdia. Concòrdia. Doncs Vanessa, va, primer de tot, una de les coses que es parlarà, coneixerem el col·lectiu, bé, el documental del Fil Rosa, no? Coneixerem aquesta figura, l'Armand Fluvià. Sí, jo no he vist el documental. Jo, de fet, he parlat avui amb l'autor, amb el Joao, i ell vindrà a fer-nos la projecció del documental i a una mica doncs, portar el col·loqui endavant. Jo el veuré demà. No et puc dir res del documental perquè no l'he vist. Potser tu saps més que jo. Ok, però jo, com que no puc parlar aquí... Pues serà sorpresa que vingui la gent. Anem amb inscripcions amb un formulari de Google que poden trobar a les nostres xarxes i tant per demà com per demà passat. Clar, una altra de les coses és aquest vermut, no? El vermut transmarica Bolloví, acompanyat de l'exposició fotogràfica de Generalitzem-lo, del colomenc Martín. Aquesta és una altra... Pot assistir qualsevol persona, també es fa per formulari? Sí, sí, evidentment, qualsevol que s'apunti és benvingudi i és un plaer poder tenir l'expo cedida per Entenem i tindrem no només el Xavi, sinó l'Eiden, el seu autor, per fer la nostra, bueno, la presentació. Va, doncs aprofitem que ens ha llançat el guant cap a Entenem, Xavi i Santa Coloma. També podrem veure documentals, en aquest cas el Tránsito y Felicidad, més exposicions fotogràfiques al voltant de la transexualitat. Sí. Aquest ha volgut ser punt central d'aquesta celebració, l'orgull, la visibilització trans? Nosaltres ja portem des de, o sigui, els 5 anys de vida d'Entenem, sempre hem intentat que la T fos la que tingués més visibilitat. No és un tema d'ara, perquè hi hagi una llei que en algun moment ha d'anar al Congrés, ni perquè es parli més d'ara que abans, sinó que nosaltres des de fa 5 anys sempre hem apostat per la visibilitat de la T, perquè pensàvem que eren les valentes i els valents del col·lectiu. Ha estat casualitat, de fet, que s'ajuntin aquestes activitats. De fet, també dissabte a la nit fem un festival que es diu l'Estivalet de l'Orgull, que també ve del Santa Col Estival, que va ser un altre festival que vam fer, que està orientat a tots els públics, evidentment, però a les dones lesbianes. O sigui, que no centrem només en el tema trans, però sí que és veritat que vam anar a l'estrena de Tránsito y Felicidad a Sant Feliu, convidats per la Rosa Maria i la Fina,
que les tindrem el dilluns a Santa Coloma també per presentar el documental. Ens va agradar tant, ens va fer tan feliços veure-les i aquell documental explica la seva vida que l'havíem de portar a Santa Coloma, sí o sí o sí, i el tindrem dilluns a les 7 de la tarda, també amb inscripció prèvia, que la podeu fer a info@entenemsantacoloma.org. Queden poquetes places, així que us animem a venir. Després farem, estrenem dimarts el, també Tránsito, el noble placer de crearme, de l'actriu Frigia Palau, que és una exposició fotogràfica. Sí, sí, es va fent, es va fent. A part d'aquests actes, el 26 sumeu a la concentració a Barcelona, el 28 també se'n fa un aquí a Badalona. Mm-hmm. Per què és important sortir al carrer en aquest dia? Per què és tan important aquesta mostra al carrer? Mira, primer és important perquè portem un any sense poder sortir al carrer. I llavors és important tornar a trepitjar carrer. És indispensable per nosaltres com a col·lectiu LGTBIQ+, tornar a trepitjar carrer, que se'ns vegi. Perquè sembla que hem estat un any desaparegudes totes. I no és veritat, estàvem fent un altre tipus de feina, però toca fer activisme de carrer. I segon, hem de sortir al carrer perquè cada cap de setmana ens estan donant pallisses. Estem tornant a temps on semblava que no havíem de tornar mai, i és moment no només de celebrar, sinó de reivindicar lleis que ens protegeixin d'alguna forma, i no com fins ara, que sembla que surt gratis l'atacar una persona del col·lectiu LGTBI, i penso que és el moment de sortir al carrer, i és el que comento, no només celebrar, sinó també reivindicar. I portar-ho a Badalona, Vanessa, era important també, aquesta sortir al carrer? Sí, clar, fa 2 anys que vam celebrar el primer orgull a Badalona, de la mà de Tornem-hi. Sí, era superimportant, no sabíem fins a quin punt teníem energies, torno a repetir que som un col·lectiu molt petit, amb pocs recursos, i que sumar forces amb altres entitats de la ciutat és de la nostra ciutat i d'altres ciutats, Mataró, Santa Coloma, Masnou, tenim una xarxa de suport, i és molt important estar al carrer, també la gent ho vol. La gent jove ho vol, vol celebrar aquest dia més enllà de fer un passeo sin camiseta, m'explico. Uh-huh. És una reivindicació, perquè és una lluita, perquè els nostres drets no es van acabar quan van signar la llei del matrimoni. Hi ha lleis encara sobre la taula que s'han d'aprovar, i nosaltres és una reivindicació, no ens cansarem de dir-ho, és una lluita. I de fet la gent jove, els que venen després, els nous socis i sòcies i socis que van arribant, no tenen tant la perspectiva que podríem tenir nosaltres per edat d'anar a celebrar o anar de festa a l'orgull. Nosaltres potser hem viscut aquest orgull d'una altra manera, i el jovent que puja vol un orgull molt més reivindicatiu que el que fins ara se'ls hi ha ofert. Llavors, doncs vinga, endavant, som-hi. Si ells tenen energia i tenen ganes i volen fer, nosaltres no els hi posarem pals a les rodes. Realment aquest discurs més crític, més combatiu del Dia de l'Orgull, ha nascut amb... o s'ha fet fort, no ha nascut, però s'ha fet fort en les darreres generacions. Ha estat sempre, perquè de sempre s'ha celebrat la mani de l'orgull més reivindicativa, que sempre ha sortit de plaça Universitat, és a dir, sí, que aquesta mani sempre ha estat. Però jo veig ara que el jovent que puja és molt més, està molt més a prop del jovent, com si nosaltres fóssim grans, que no ho som, però els que són una mica més joves, sí que veus que tenen unes idees molt més semblants a aquest orgull crític que sempre s'ha celebrat, que no, doncs, potser a les carrosses hi ha un altre tipus d'orgull, que potser és més de les nostres generacions, i no es senten tan identificades com ens podríem sentir nosaltres. Nosaltres anem allà de festa perquè potser ho hem passat molt malament i necessitem un dia per alliberar-nos, però elles han crescut d'una altra forma, no, potser no han tingut aquest pressing que sí que hem viscut nosaltres, i potser troben absurd anar un dia a ballar, si ja han ballat tota la vida quan han volgut, que els hi has de dir que han d'anar a celebrar allà. Mm-hmm. Per això doncs penso que, bueno, que endavant, que siguem crítics, perquè cal ser crític. I Vanessa, per acabar, una de les demandes que fa anys que feu és la creació d'aquest servei integral, sí, no? Servei d'atenció integral per persones LGTBI aquí a la ciutat. Sí. Com ajudaria aquest equipament? Per què és bandera de reivindicació?
A veure, doncs perquè hi ha situacions de LGTBI-fòbia, no només, és cert que el CEN no només gestiona situacions de LGTBI-fòbia, també és on ens podem adreçar en cas de qualsevol dubte a nivell laboral, a nivell de que et vols casar, de qualsevol cosa que vols fer amb la teva vida, i allà saben quines són les teves eines per fer-ho. Però sí, és cert que els delictes d'odi s'han de gestionar a través del SAI, perquè si no, és una tasca que hem de fer les entitats. Amb l'Ajuntament estem fent una feina que no hem de fer, ni l'Ajuntament ha de fer un seguiment, però nosaltres estem fent una feina de granet a granet amb l'Ajuntament de Badalona en els darrers anys, especialment aquest any, perquè tenim situacions de LGTBI-fòbia als instituts de Badalona. I això, si tinguéssim un SAI, seria una situació molt més planera, de que les famílies anirien allà i podrien dir: la meva filla, el meu fill, necessitem que... I es gestionaria tot a través del SAI, amb l'Ajuntament i la Generalitat. Què estem fent? Doncs una feina que no ens toca. Mm-hmm. Vanessa Blanco, presidenta del Tornem-hi, gràcies per venir aquí. A vosaltres. Una vegada amb nosaltres. I Xavier Villena, president d'Entenem Santa Coloma, gràcies per venir fins aquí. A vosaltres. El 360, que vagi molt bé. Gràcies. Aquest mes